passat tot, no? I quan ho mires una miqueta des de lluny, molta gent pot pensar que era lo normal, no? Perquè jugaves a casa, perquè normalment Espanya sempre ha de ser superior sobre el paper a seleccions com Eslovènia, Bahrein o Brasil, però sí que et puc dir que els dies abans d'aquest preolímpic la tensió era màxima, no? I que nosaltres mateixos no esperàvem el poder jugar al nivell que vam jugar i sobretot viure l'ambient que vam viure aquí al Palau d'Esports de Granollers. I el que està clar és que si la selecció espanyola dona el seu millor nivell, pot oferir aquest nivell d'handbol, i aquest nivell d'handbol ens dona la possibilitat de competir contra els millors equips del món i d'estar per sobre de quasi bé tots ells. Pues ara per nosaltres el més important és la preparació. Evidentment, qualsevol que va als Jocs, evidentment el sol fet de participar ja és una gran notícia, no? Perquè és molt difícil pels equips de Jocs Col·lectius poder arribar allà, només hi ha 12 equips i hi ha molt de competència, però evidentment sempre el poder estar a les semifinals és l'objectiu més important, no? Amb la qual el partit de quarts és el partit més complicat, com és normal, sempre t'has de classificar per quarts, però jo penso que l'objectiu principal és aconseguir arribar a les semifinals i poder lluitar per les medalles. El més bonic que he viscut fins ara ha estat la medalla de bronze als Jocs Olímpics de Tòquio, i aquella experiència, pues, com no m'agradaria tornar a repetir-la, no? És la cosa més bonica que m'ha donat l'esport, la cosa que vaig viure amb més emoció, per tot el que havia estat la meva trajectòria tant a la selecció com fora d'ella els darrers anys, i a sobre jugant amb la selecció espanyola, que sempre són candidats a guanyar una medalla, no? Llavors, però bueno, seria pues, acabar la meva carrera esportiva de la millor manera possible. És veritat que som una selecció que sempre se'ns exigeix molt. Des del 2018 hem guanyat dos europeus, hem fet un bronze amb un altre europeu, hem guanyat dues medalles, dos tercers llocs en el Mundial i la medalla de bronze que hem tingut en els Jocs. I, evidentment, som una selecció sempre amb un nivell d'exigència molt alt. I, com sempre ara, doncs és competir al màxim tots els partits. Sapiguem que estem en una competició difícil, allà on hi ha solament 12 equips, 6 en el nostre grup, on el primer objectiu serà entrar a quarts de final, i després, evidentment, un dels objectius sempre és a semifinals, que és on lluites realment pues, per les medalles, sempre molt, amb molt de valor, perquè les medalles olímpiques sempre tenen un valor molt gran. Evidentment, Espanya ja en té unes quantes de bronze i ens encantaria canviar el color. Però bé, jo penso que en aquests moments el més important és, com sempre, lluitar el dia a dia, classificant-se per quarts, després per semifinals i, en mica, anar mirant endavant. Segurament sóc el jugador més veterà de l'equip, però potser sóc el que menys coses ha guanyat, menys títols, no? I menys medalles té. Però sí que sento aquest respecte pues, per la meva manera de ser, per la meva manera de competir, per la meva manera d'aportar a la resta de companys. I això és el que té aquesta selecció, no? I és el fet del respecte que tenim els uns pels altres, que fins i tot es converteix en admiració, perquè això no depèn de ningú mira ni el DNI ni el palmarès dels nostres companys, sinó que som un grup d'amics que ens admirem els uns als altres pel que fem a la pista i per com competim dintre d'ella, no? Això és el que ha aconseguit el Jordi Rivera i és el que hem d'intentar defensar tots els jugadors que venim a un grup com aquest. Nosaltres desitgem que tots els partits polítics prenguin nota d'aquestes mesures, unes mesures que fa, jo diria, pràcticament una dècada que estem posant sobre la taula i que avui, després d'haver estat declarat aquests últims anys l'esport com a bé essencial, doncs es duguin a terme i podem dignificar d'una vegada per totes el que realment és el sector esportiu. Aquestes eleccions tenen un fet diferencial, que és que el govern ha declarat bé essencial a l'esport. Ser declarat bé essencial vol dir que hem de garantir el dret de tota persona a fer esport a Catalunya, visqui on te visqui. No es pot fer si no es dota de pressupost, si no hi ha un canvi de legislació,
si no hi ha un canvi de manera d'entendre la política esportiva que sigui a més llarg termini o mig termini, no any per any. Això ens ha portat a fer aquestes propostes de govern perquè pensem que hi ha un punt d'inflexió de cara als propers governs que hi haurà de la Generalitat. Aquí hi ha hagut una unitat absoluta de tot el sector sense ànim de lucre, consells esportius, federacions, unió de federacions, unió de consells, per tal de fer un full de ruta pactat en el que totes les iniciatives són demanades i insistides per les dues entitats, pels dos tipus d'entitats, federacions i consells, i per tant crec que aquesta unitat marca un abans i un després i per tant demanem explícitament i amb energia que els partits polítics ens ajudin a fer possible aquest full de ruta. És una modalitat que li està costant molt el créixer, tot i que els últims anys amb el propi comitè doncs, ja tenim 5 clubs que fan l'activitat. No acompanya els resultats que estem traient a nivell internacional dels esportistes de gimnàstica aeròbica amb el grau de participació de participants que té la modalitat. No? Penseu que tenim diversos campions del món, avui precisament aquí en tenim un, que és el Miquel Mañé del Club Esportiu Calafell, i que ha tingut no només un campionat del món, sinó molts èxits a nivell júnior i ara que és sènior, doncs, penseu que es va proclamar amb 18 anys precisament campió del món. És molt complicat continuar en competicions perquè també portem ja unes quantes, algunes internacionals, altres aquí, i continuem amb el rodatge, treballant fort i preparant-nos pels pròxims campionats que ja són més importants, com per exemple un altre internacional, que és el Japó, i el campionat d'Espanya, que es fa el juny. Fas moltíssim cardio, llavors, amb fermetes cardiovasculars no tindrem ninguna. Treballem molt la flexibilitat, també treballem molt la força. Intentem buscar aquest equilibri de totes les qualitats físiques que potser en un altre esport potencien una i deixen l'altra una mica més de costat, però en el nostre esport és totalment complet, o sigui, treballem tot i de tot. I m'agrada molt també que es treballa moltíssim la coordinació i et fa doncs, millorar també, agilitzar psicològicament a la persona. De mica en mica sí que van apareixent més nois, també el nivell dels nois, que és molt interessant, i sí, cada vegada anem creixent més.